Avui hem vingut a realitzar un simulacre de llaus conjuntament amb l'estació d'esquí, amb els písters i guies de la zona. Conjuntament realitzem aquests simulacres en diverses estacions d'esquí perquè ens hem de coordinar a l'hora de treballar si hi ha un servei real. Ara, en el nou protocol d'actuació de llaus, ja s'ha incorporat el binomi, guia caní, per donar suport a bombers GRAE. Llavors, el que fa l'activació aquesta és que hi hagi un gos ja a l'heliport perquè, en cas de llau, ja pugui sortir el binomi amb l'helicòpter i ja està allà des de la primera actuació. La importancia que tiene que haya el médico en bomberos es porque en la avalancha aparecen muchas veces múltiples víctimas. La persona que tiene los conocimientos capaces de determinar quién tiene posibilidades o no es el médico. Sobre todo, quizá uno de los más importantes es ese, el determinar el triaje de las víctimas. Y posteriormente es gente que necesita en muchas ocasiones cuidados avanzados. Necesitan desfibrilación, necesitan intubación, necesitan asistencia complicada, por lo que se tiene que realizar desde el mismo lugar del accidente y tan pronto se desentierre, se libere a la víctima. Bueno, hay una tendencia al aumento de los accidentes en general. Nuestra sociedad cada vez hacemos más actividades al aire libre. Por un lado es beneficioso, tenemos quizá una sociedad más saludable, pero por otro lado aparecen los accidentes. Entonces el número global de accidentes ha aumentado. También el número de gente que va a la montaña. I sempre quan hi hagi una miqueta d'escletxa a la neu que pugui sortir a l'aire, el gos sempre detectarà. En cas que hi hagués una placa molt gruixuda de glaç o el que sigui, seria molt més difícil, però el gos, sempre que hi hagi una escletxa, igual que en una estructura col·lapsada, el gos té cono d'olor i és capaç de trobar. Avui era una llau amb diverses víctimes atrapades, concretament 5, i amb aparells de búsqueda de llaus, en aquest cas de BAs i una pastilla RECO. N'hi havia 3 amb aparells i 2 dels quals no portaven aparells, que s'ha hagut de buscar amb guia caní, que l'ha trobat, i un 5è, que ja hem provocat que no el trobés el gos, i l'hem hagut de sondar nosaltres perquè així també practiquem el sistema de sondatge. Aquest simulacre és per nosaltres poder conèixer maneres de treball amb bombers i poder desenvolupar la nostra formació per aprendre i poder fer les coses en col·laboració amb els equips de rescat, en aquest cas amb bombers.